Vull fer un petit exercici mental o un examen interior per saber si sóc o no alcohòlic. Primer que tot, farem una mica d'història. Ja de ben petit bevia vi. En el col·legi, només amb 11 anys, ens donaven vi per dinar i per sopar. L'ampolla de vi sempre ha estat damunt de la taula del menjador. El pa amb vi i sucat amb vi i sucre era força habitual com un berenar. Deien que el vi feia sang i que era bo pel cor. Recordo a les pel·lícules que els actors i les actrius sempre sortien amb una copa a la mà. Beure i fumar era guai. Ara bé, el consum d'alcohol en moderació és saludable o no per la salut? Estudis realitzats diuen que no és saludable, ni tan sols en petites quantitats. S'ha demostrat que al baixar el consum d'alcohol, la tensió arterial baixa. I que com a molt es pot beure 2 copes de vi al dia. Només 2 copes de vi al dia. El límit està en 2 copes. Em pregunto si la quantitat que es pot consumir és igual per tothom. Jo prenc actualment 3 copes de vi negre al dia. I sempre en els àpats. Mai fora d'àpats. I mai prenc cervesa ni licors. En tots els dinars i sopars de la meva vida he begut vi. El meu cos està adaptat a eliminar les possibles toxines nocives que puguin tenir el vi. Aquest límit tan estricte de 2 copes crec que no ha de ser igual per a tothom. Soc jo un alcohòlic? Prenc un 50% més de la norma recomanable de 2 copes. Un 50% és molt. I si pengen etiquetes d'alcohòlic el que pren més de 2 copes al dia, doncs sí, soc un alcohòlic. Però em trobo perfectament de salut. Potser deixar del tot el vi no seria una bona opció. Però sí que pot ser baixar la dosis. En comptes de 3 copes, beure només 2 copes o 2 gots de vi al dia. Vull comprovar d'aquesta manera si la meva tensió arterial baixa.